amb tots vostès, Irene Montalà i Roger Coma. Bona nit. Bona nit. Bueno, a veure si ho fem bé, això, Irene, que avui m'han dit que és una nit important. La gent, si és important, que es deu que han tancat els cines per no robar-nos audiència, m'han dit. A veure, sense més preàmbuls... Els nominats al millor guió són